El projecte Castor pretenia ser un magatzem submarí de gas, aprofitant un antic jaciment de petroli. El gas havia d'arribar a una planta d'operacions terrestre localitzada a Vinaròs. Aquest projecte, impulsat en primer moment per la canadenca Dundee Energy, va ser catalogat d'interès públic pel govern espanyol. Havia d'esdevenir el magatzem de gas subterrani més gran de la península Ibèrica, però mai va arribar a entrar en funcionament. L'any 1996, Josep Piqué, ministre d'Indústria, Energia i Turisme del govern d'Aznar, va atorgar el primer permís perquè una filial de Dundee Energy realitzés un estudi de viabilitat. Anys més tard, el 2004, aquest permís d'investigació es va cedir a Scal UGS, una empresa creada específicament per dur a terme el projecte Castor. Tot i que diversos estudis geològics, com els realitzats pel CSIC o la Universitat de Barcelona, alertaven del risc sísmic que comportava el projecte, José Montilla, ministre d'Indústria, Turisme i Comerç del govern de Zapatero, va incloure el projecte Castor com a prioritari en el Pla Energètic Nacional 2005-2011. En un inici, Scal UGS va pressupostar el projecte en 400 milions d'euros, però durant l'any 2007, coincidint amb l'entrada d'ACS a l'accionariat d'Scal amb un 66% de les accions, els pressupostos van començar a créixer. Si a inicis de 2007 eren 400 milions d'euros, al desembre la xifra ja ascendia als 1.163 milions, i tot això abans de començar-ne la construcció. Les condicions establertes per a l'adjudicació de la construcció de la infraestructura eren tan restrictives que pràcticament només hi encaixava la pròpia ACS, la constructora de Florentino Pérez i ara sòcia majoritària d'Escal. És a dir, l'empresa promotora del projecte es contractava a si mateixa per a la construcció. L'any 2008, el Reial Decret de Concessió del projecte Castor, preparat per Joan Clos, ministre d'Indústria a la primera legislatura de Zapatero, va incloure, a més, una clàusula sense precedents en aquest tipus d'instal·lacions. L'article 14 preveia el dret a indemnització fins i tot en cas de dol o negligència per part de l'empresa. El text el firmaria el ministre Miguel Sebastián el 16 de maig de 2008, només 36 dies després d'accedir al càrrec. L'any 2010, el mateix ministre Sebastián va atorgar el projecte a la categoria d'urgent, tot i que la demanda de gas a l'Estat havia baixat substancialment degut a la crisi econòmica. L'estiu d'aquell mateix 2010 es comença a construir el Castor, amb un pressupost de 1.272 milions d'euros. L'any 2013, el Banc Europeu d'Inversions va permetre que el projecte es refinancés emetent més de 1.400 milions d'euros en bons. D'aquests 1.400, el propi banc se'n va quedar 300 milions per tal de generar més seguretat en futurs inversors, quedant-se la part més arriscada del deute. La tardor de 2013, coincidint amb una acceleració en la injecció de gas per complir els terminis acordats amb el Banc Europeu d'Inversions, més de 1.000 terratrèmols van sacsejar les terres del Sénia, amb la conseqüent alerta i mobilització de les poblacions locals i la paralització de l'activitat de la planta ordenada pel govern. Després de 9 mesos d'inactivitat, l'estiu de 2014, Scal UGS va renunciar a la concessió. José Manuel Soria, ministre d'Indústria, Energia i Turisme de Mariano Rajoy, complint amb l'esmentat article 14, va aprovar un reial decret llei per fer efectiu el pagament de la indemnització, en concepte de compensació per les inversions efectuades, per valor de 1.350 milions d'euros. Xifra que, un cop afegits els interessos i d'altres pagaments, puja fins a 2.420 milions d'euros, a pagar per part de la ciutadania durant 30 anys. Cal apuntar que el pagament es va fer al cap de només un mes i que l'ús d'un reial decret llei impossibilitava que aquest fos recorregut al Tribunal Suprem. Al llarg dels anys, diverses actuacions qüestionables del govern espanyol han aplanat el camí del projecte Castor. Alguns exemples en són la modificació dels límits marítims per tal que la plataforma quedés dins d'aigües de la Comunitat Valenciana. També el canvi de termini per a poder renunciar a la concessió, que va passar de 5 a 25 anys, sense la qual cosa Scal no hauria pogut cobrar la indemnització. El projecte deixa 20 persones investigades per prevaricació mediambiental en una causa que segueix oberta. Des del gener de 2016, la ciutadania ja està pagant a través de la factura del gas el deute generat per la indemnització a Scal UGS, per una infraestructura que mai ha entrat en funcionament.
Finalment, el passat mes de maig de 2017, el Ministeri d'Indústria va presentar l'informe del Massachusetts Institute of Technology que havia de portar els elements definitius per decidir sobre el desmantellament de les instal·lacions del Castor. L'informe, que confirma la relació entre la injecció de gas i els terratrèmols, posa en dubte l'opció del desmantellament, pel risc sísmic que pot comportar, i apunta a la no responsabilitat de l'empresa promotora. En aquest context, plantegem la realització d'un judici popular per part de la societat civil, amb l'objectiu de preservar la memòria i denunciar la vulneració de drets fonamentals, en el cas del projecte Castor, a les terres del Sénia, amb conseqüències d'abast estatal i global. Ens plantegem un judici popular en els nostres termes, on poder donar veu a la ciutadania organitzada, als impactes concrets, propers, però també als impactes globals d'un model de gas que ens allunya cada cop més de la sobirania energètica dels pobles. Un exercici de memòria i la creació d'un espai legítim de denúncia, on assenyalarà la responsabilitat i la impunitat de qui ha permès i promogut aquest projecte.